nit i benvinguts a La Factiva Net! Xaurio, què ha sido eso? Va, el Canut, que ja torna a cridar. Vas tu o voy yo? Escolta, jo una miqueta. L'última vegada hi vaig anar jo, eh? O sigui que ara et toca tu. Canutilio, hazme el favor de no gritar que estamos durmiendo, ¿de acuerdo? Así que, ¡no chille! Ya está, Xaurio. Parece que está más tranquilo. Molt bé. Bona nit i benvinguts a... Efectivament. Comencem aquest programa dedicat a l'estrena del Barça a la Copa del Rei. I molta atenció, amics espectadors, perquè avui, a l'Efectivament, seguiment especial a l'expedició del Barça fins a l'Hospitalet. Toma ja! Ens comenten que ja podem connectar amb el nostre enviat especial, Jordi Grau. Endavant, Jordi, bona nit. Bona nit. En aquests moments és a punt de sortir l'autocar del Barça. Pep Guardiola, com ha fet sempre, ha decidit viatjar el mateix dia de partit. Esperem que això no comporti cap problema, ja que el desplaçament és ple de perills. Semàfors en vermell, retencions en hora punta i àvies madridistes creuant els passos de vianants molt a poc per provocar que el Barça arribi tard. I atenció, perquè ja surt l'autocar del Barça. Comença el desplaçament. I ja ha arribat a l'Hospitalet. La notícia, doncs, és que tot ha anat bé. Doncs gràcies, Jordi. No, un moment. Sí. Veig que tornen. Problemes amb l'expedició del Barça. Alguna cosa li passa a Piqué. Esperem que no sigui el bíceps femoral. Ah, no. No és res. Només s'havia oblidat el desodorant. I ja tornen a ser a l'Hospitalet. Ara sí, què podem dir? Que tot ha anat bé. Doncs moltes gràcies, Jordi. Vaja, aquí... un moment. Sí, digues, digues. L'autocar haurà de tornar, perquè s'han deixat a Fontàs. Doncs no. Sembla que no tornen. I fins aquí, el seguiment especial de l'expedició del Barça. Quina emoció. Se m'ha posat la pell de gallina. Efectivament. A mi també. Periodisme en estat pur. I un moment perquè em diuen que Jordi Grau ens torna a demanar pas. Endavant, Jordi, que hi ha de nou. Sí, Lluís. Tinc al costat el gran, l'inimitable, el mestre, Déu Nostre Senyor vingut a la Terra, Pep Guardiola. Comandante, avui has decidit fer el desplaçament en autocar. Creus que això pot afectar el rendiment dels jugadors? No, si perdem no serà pel viatge en autocar. Ja ho veieu. El míster no busca mai excuses. No, és clar que no és una excusa. Si hem agafat l'autocar és perquè ho marca el protocol del club, però haguéssim pogut anar tranquil·lament a peu. Si és que Barcelona i Hospitalet estan enganxats. Mira, ara estic a Barcelona. Ara Hospitalet. Ara Barcelona. Ara Hospitalet. Barcelona. Oh, impressionant! Ho heu vist tots, no? Pep Guardiola té la capacitat de teletransportar-se. Comandante! Oh! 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 Es deu haver teletransportat a l'estadi! Una demostració més que Guardiola no és d'aquest món. Impressionant, senyores i senyors! Quin document! Novament, l'Efectivament donant la notícia en exclusiva. Si és que som... l'hòstia! Escolta, jo, con una miqueta. Mm. Tu has entès de què anava aquest gag? Hombre, Xaurio, está clarísimo. Es una crítica del Cracovio al exceso de atención que prestamos los medios al fútbol y sobre todo al Barça. La tele de hoy en día, todo es fútbol. La pelota gobierna nuestras vidas. Y hasta que no cambiemos esto, seremos esclavos de la pelota. El fútbol es como el circo romano del siglo XXI. Es como el opio del pueblo moderno. Y por lo tanto, Xaurio tiene que desaparecer. Oh, ostras, Johan, ets un filòsof. Ara, una cosa sí que t'he de dir. És, si el futbol desapareix, no hi haurà Cracòvia. I si no hi ha Cracòvia, tu i jo ens quedem sense feina. Tienes razón, Xaurio. Rebobinemos. Redua-los, boatella, tuiteja-los. Escolta, Johan, una miqueta. Tu has entès aquest gag? No. Ah, vale. Siguiente gag.